Els amants del còmic i la cultura japonesa van compartir durant 4 dies la seva passió comuna al recinte firal de la Farga de l'Hospitalet. Amb un total de 65.000 visitants, el saló ha incrementat la seva xifra respecte a l'any anterior en un 10%. Des de personatges de manga o videojocs fins al propi president de la Generalitat van poder-se veure entre els molts perfils dels visitants al saló. Diferents estants que anaven des de les ja clàssiques botigues de còmics, passant per botigues de roba, complements, escoles de dibuix i cuina tradicional japonesa, que formaven l'àmplia oferta que es podia trobar. A part, entre els passadissos també podíem trobar-hi iniciatives de joves, com és el cas de Border of Hensokyo, que havien organitzat una coreografia comuna per promocionar un videojoc japonès. Som una associació de tota Espanya, encara som un col·lectiu, estem en procés de ser associació, i dediquem tot el nostre temps lliure sobre el videojoc Touhou Project, que és un videojoc japonès, que és poc conegut aquí, però que cada any va guanyant més popularitat. El que fem és disfressar-nos de personatges del joc, aprendre'ns coreografies sobre els balls que surten de les cançons del joc, precisament, i a aquest Saló d'Art Manga ens hem reunit aquí cada dia a les 5 per fer els balls i que la gent conegui una mica més el món. Les dates de celebració del Saló d'enguany coincidien amb el dia de Tots Sants o la nit de Halloween, fet que va animar els organitzadors a muntar una exposició entorn del terror japonès. Des de cartells de pel·lícules fins a làmines originals, gravats o escultura, l'exposició pretenia mostrar les diferents facetes del terror i el gore japonès, un estil que aplega un bon col·lectiu de fans. D'entre els autors ja consolidats també podien entreveure's nous talents que s'inicien de joves en el món del còmic amb obres molt a l'alçada. Tant és així que grans editorials ja s'han interessat per publicar-les a l'espera d'un nou èxit de ventes. Un d'aquests casos és el de Katia Grífols, una jove autora que ha treballat en el còmic I Love Tokyo de l'editorial Norma i que ens explica la seva experiència. La meva experiència ha sigut molt intensa. La veritat és que publicar un còmic és una feina super... No sé, jo no em pensava que fos tant de treball, però la veritat és que al final, quan el veus publicat, pues val molt la pena, no sé, a mi la veritat és que m'ha satisfet molt. La història és una noia japonesa que es diu Ai, que ve a Barcelona perquè vol estudiar moda, aleshores entra en una facultat de disseny de moda que és molt important. Aleshores tota la seva vida dintre l'institut i els seus problemes i bàsicament això, jo us recomano que la llegiu perquè, no sé, nosaltres l'hem fet amb molta il·lusió i amb moltes ganes i intentem que tothom es senti com identificat una miqueta i que trobin un lloc en el nostre còmic amb algun personatge. Moltes caracteritzacions, molta festa i alegria van caracteritzar un saló que va comptar amb la presència de grans autors com Hideshi Hino, molt reputat en el gènere del terror, o Izumi Matsumoto, autor de Gimagure Orange Road, entre d'altres. Finalment volem oferir-los un recull d'imatges que vam enregistrar al saló, que tornarà l'any vinent carregat de noves propostes.